Bon dia. Són les 11 del matí i en uns moments començarem la sessió del plenari del dia d'avui, 17 de juny. Com a secretari accidental de l'Ajuntament, vos informo que l'objecte d'aquesta sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament de la ciutat de Benicarló, a la vista dels resultats que es van produir a les eleccions municipals celebrades el passat dia 28 de maig i després d'això escollir l'alcalde o alcaldessa de la ciutat. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb allò que es disposa a la legislació electoral vigent, que són els articles 195 i 196 de la Llei Orgànica 5/85 del règim electoral general, implica la realització de les següents operacions. Primer, constitució de la mesa d'edat, formada pels regidors electes de major i menor edat presents en l'acte. Segon, acreditació dels regidors i regidores electes davant de la mesa d'edat, amb l'aportació de les credencials expedides per la Junta Electoral de Zona. Tercer, jurament o promesa del càrrec de regidor o regidora. Quart, declaració de constitució de la corporació municipal si concorren la majoria absoluta dels regidors i regidores electes. Cinquè, elecció de l'alcalde o alcaldessa. Sisè, jurament o promesa de l'alcalde o alcaldessa i presa de possessió del càrrec. L'acta de proclamació d'electes remesa per la Junta Electoral de Zona de Vinaròs diu el següent. D'acord amb els resultats que apareixen en este quadre, es proclamen electes els següents candidats. Núria Isern Arnau, acord per guanyar. Jordi Maura Posas, acord per guanyar. Conxín Pujol Campos, acord per guanyar. Juan Manuel Cerdà Tena, Partit Popular. José Antonio Redorat Fresquet, Partit Popular. María Teresa Pellicer Páez, Partit Popular. Fabián Juan Flos Ruiz, Partit Popular. María Aránzazu García Roldán, Partit Popular. Álvaro Luis París Sánchez, Partit Popular. Sonia Foix Baén, Partit Popular. Juan Pascual Sorlí Achell, Benicadlum. José Enrique Besalduc Ballester, Benicadlum. María Inmaculada Calvet Mojón, Benicadlum. Carlos dels Horts Domingo, Benicadlum. Antonio Fornés Roca, Vox. Ulpiano Mayoral Cucala, Vox. Ildefonso Añó Lores, Partit Socialista Obrer Espanyol. Carlos Flors Fresquet, Partit Socialista Obrer Espanyol. Mireia Mancheño Tarragó, Partit Socialista Obrer Espanyol. Lucía Bel León, Partit Socialista Obrer Espanyol. Beatriz Fernando Forés, Partit Socialista Obrer Espanyol. En compliment de la citada normativa electoral i amb caràcter previ a la constitució de la nova corporació, la llei encomana al secretari de l'Ajuntament unes funcions en garantia del procediment. És per això que faig constar que els 21 regidors i regidores electes de l'Ajuntament de Benicarló han acreditat la seva personalitat davant de la Secretaria Municipal. Faig constar igualment que tots els regidors i regidores electes han formulat, baix la seva responsabilitat i davant de la Secretaria Municipal, les seues respectives declaracions de béns i declaracions d'activitats i possibles causes d'incompatibilitat amb el càrrec de regidor i regidora. Faig constar que per part de la intervenció i tresoreria de la corporació es posa a disposició dels regidors i regidores assistents l'arqueig dels comptes municipals. També faig constar que aquest Ajuntament té aprovat l'inventari de béns que està a disposició de tots els regidors i regidores per a que el puguen comprovar. A continuació, i també en compliment de la normativa electoral, procedirem a la constitució de la mesa d'edat, que presidirà la sessió. Integren la mesa d'edat Juan Pascual Sorlí Achell, com a regidor electe de major edat, i Ulpiano Mayoral Cucala, com a regidor electe de menor edat. Actua com a president de la mesa Juan Pascual Sorlí Achell,
i actua com a secretari de la mesa Marco Segarra Pinyana, secretari accidental de la corporació. D'acord amb tot el que hem exposat i considerant que existeix quòrum suficient per a celebrar la sessió constitutiva de la corporació, podem començar. Bon dia a tots. Es declara oberta la sessió per a la Constitució de l'Ajuntament de Benicarló en el mandat 2023-2027. Punt primer de l'ordre del dia. Constitució de la nova corporació municipal. Una vegada remesa per la Junta Electoral de Zona de Vinaròs l'acta de proclamació de candidats i candidates electes i comprovada la documentació facilitada per la Secretaria Municipal d'aquest Ajuntament, complix els requisits previs exigits per la legislació vigent i tenint en compte que es troben presents la totalitat dels regidors i regidores, pot constituir-se la nova corporació sorgida dels resultats de les eleccions del passat dia 28 de maig. Seguidament, procedirem a la promesa o jurament del càrrec de regidor o regidora. Primer, juraran o prometeran el càrrec els membres de la mesa d'edat, o sigui, nosaltres dos. Després, el secretari accidental de la corporació anirà nomenant a cada regidor o regidora per estricte ordre alfabètic. Ara, tenim que jurar... Ara he fet la promesa. Sí, no, primer ara tenim que jugar al carrer. Sí. Ell i jo. La línia és igual. On està la fulla? Jo vaig nombrant ara els regidors. Sí. Primer, passo ahir. No, jo crec que... Sí. Gràcies, senyor president. Juan Pascual Sorlí Achell, el membre de menor edat de la mesa, li imposa els atributs. Primer, faig la jura, no? Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Ulpiano Mayoral Cucala, el membre de major edat de la mesa d'edat, li imposa els atributs. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Ildefonso Añó Lores. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Lucía Bel León. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana.
José Enrique Besalduc Ballester. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en la natal del rei. Guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. María Inmaculada Calvet Mojón. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Juan Manuel Cerdà Tena. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma general fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Carlos dels Horts Domingo. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment amb les obligacions del càrrec de regidor, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Beatriz Ferrando Forés. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Carlos Flors Fresquet. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei,
guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Fabián Juan Flos Ruiz. Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Sònia Foix Baén. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Antonio Fornés Roca. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. María Aránzazu García Roldán. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al rey. Guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Núria Isern Arnau. Prometo, per la meva consciència i honor, i per imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora. Amb lleialtat al cap de l'Estat espanyol. Guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià.
foto. Ai! Mireia Mancheño, Tarragó. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jordi Maura Posas. Per imperatiu legal i sense renunciar als valors republicans, prometo per la meva consciència i pel meu honor de complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Benicarló amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia i les ordenances municipals, i de treballar pel benestar de les persones fent de Benicarló una ciutat més viva, amable, habitable i de futur. Álvaro Luis París Sánchez. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. María Teresa Pellicer Páez. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala con lealtad al rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Conxín Puchol Campos. Promet, per imperatiu legal, complir fidelment a les obligacions del càrrec de regidora a l'Ajuntament de Benicarló amb lleialtat al cap de l'Estat, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, i promet, per la meva consciència i honor, l'Estatut d'Autonomia del nostre País Valencià. Sí.
José Antonio Redorat Fresquet. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyores i senyors, ha quedat constituïda la Corporació Municipal de Benicarló per al mandat 2023-2027. El punt segon de l'ordre del dia és l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Té la paraula el senyor secretari accidental per a explicar el procediment d'elecció. Gràcies, senyor president. El procediment d'elecció de l'alcalde o alcaldessa, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, que és l'article 196 de la LOREG, disposa que, en la mateixa sessió de constitució de la corporació, es procedeix a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors o regidores que encapçalen les seues corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors o regidores, és proclamat alcalde o alcaldessa. Si cap regidor o regidora obté l'esmentada majoria, és proclamat alcalde o alcaldessa el regidor que encapçala la llista que haja obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. El sistema de votació serà l'ordinari, aixecant la mà. Els efectes de la votació per a l'elecció de l'alcalde i d'acord amb el nombre legal de membres d'aquesta corporació, per a obtenir majoria absoluta s'han d'assolir 11 vots a favor. Molt bé. Dels regidors o regidores que encapçalen les seues corresponents llistes, quins se presenten a candidatura? No mos amunto les seu. Pues comencem per aquí. I el de Anyó? Sí. Toni Fornés, Antonio Fornés. Juan Manuel Cerdà, Tena. I Núria Isern. I un servidor de vostès. Vale, vale, ara anem a fer les votacions. Bueno, sí. Queden proclamades les següents candidatures: el senyor Hilde Añó, el senyor Antoni Fornés, el senyor Juan Manuel Cerdà, la senyora Núria Isern i el que els hi parla, Juan Pasqual Sorlí. Ara anem a sometre a elecció, anem a fer les votacions. Votarem un a un. Sí. No? Sí, sí, sí. Anem a votar. Per la llista tal com ho han fet el senyor Hilde Añó. Com? De menys a més. De menys a més. Ah, com de menys a més? Bueno, el senyor Toni Fornés. Dos. Senyora Núria Isern. Tres. Un servidor de vostès. Quatre. Qui m'hi quedi? No? Ah, el senyor Hilde Añó. Cinc. I el senyor Juan Manuel Cerdà. Set. El resultat, per tant, tenim el que ja han vist tots vostès: don Antoni Fornés, dos. Doña Núria Isern, tres. I jo mateix, Juan Pascual Sorlí, quatre.
Ildefonso Añó, senyor Ildefonso Añó, 5, i don Juan Manuel Cerdà Tena, 7. Realitat de l'escrutini, el resultat és el següent, que és el que hem dit. Ara el senyor secretari dirà el que corresponga. Realitzar l'escrutini, el resultat és el següent. Cap dels candidats o candidates que han presentat candidatura han obtingut la majoria absoluta dels vots. Per tant, queda proclamat alcalde el regidor que encapçala la llista que ha obtingut major nombre de vots populars a Benicarló. En aquest cas, el senyor Juan Manuel Cerdà Tena. Bueno, per tant, de conformitat amb el que ha dit el senyor secretari, queda proclamat alcalde de Benicarló el senyor Juan Manuel Cerdà Tena. Accepta vostè el càrrec d'alcalde de Benicarló? Sí. Molt bé. Apropes, sisplau, per a fer la promesa o jurament del càrrec d'alcalde. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Donem per conclosa la funció de la mesa d'edat i passa a presidir la sessió l'alcalde, el senyor Juan Manuel Cerdà Tena. Bé, moltes gràcies a tots. En primer lloc, podem fer ús de la paraula. Volen, senyor Fornés, vol prendre l'ús de la paraula? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde.
Bon dia a totes i a tots i gràcies per la vostra assistència avui ací en este acte d'investidura. Familiars, amics i públic en general. I a vostè, senyora Miralles. Vull felicitar el nostre nou alcalde, Juanma Cerdatena, i a tot l'equip de govern que l'acompanyarà en esta legislatura. També voldria felicitar a tots aquells benicarlandos i benicarlandes que el dia 28 de maig van sortir de casa per a complir en el seu dret de votar. Este any s'ha incrementat el número de votants en un 3% respecte a les eleccions municipals del 2019. Això vol dir que la ciutadania confia en els polítics i que vol el millor per a Benicarló. I significa que tots nosaltres, tant els que estaran governant com els que estarem a l'oposició, no els podem fallar i hem de donar el màxim possible per estar a l'altura dels nostres ciutadans. Com tots sabeu, Vox és la primera vegada que es presenta a unes eleccions municipals a Benicarló. Doncs bé, de totes les papeletes que es van introduir a les urnes, el 10% portaven el nom en la candidatura de Vox. Això va fer un total de 1.094 vots i si tenim en compte que fa només 5 mesos no sabíem ni si ens podríem presentar i que van fer una campanya sense sede i sense mitjos, crec que el resultat que ha aconseguit Vox en aquestes eleccions ha sigut un xicotet èxit per a nosaltres. Per això, tant tot l'equip de Vox, Benicarló, com jo, volem expressar el nostre agraïment a tots els ciutadans que han confiat en nosaltres i aprofito aquest primer Parlament com a concejal per a dir-los moltes gràcies i que poden estar ben segurs que els defensarem en tota la nostra força, ja que ens han donat la confiança a les persones que integrem Vox i que creuen en el projecte de futur que hem elaborat. Vull donar també les gràcies al meu equip de treball, que han estat més de 2 anys treballant sense descans per a poder estar avui ací. I també, com no, a tots i cada un dels integrants de la llista. Juanma, auguro una legislatura difícil i complicada, tant per als que governeu com per als que estem a l'oposició. Governar en minoria no serà fàcil i els pactes puntuals solen vindre carregats d'interessos. En Vox estarem vigilant i tratant de fer una oposició constructiva i sempre defensant els interessos dels benicarlandos. Ens mostrarem en contra de totes aquelles polítiques que graven els nostres ciutadans i no solucionen els problemes de la majoria. En canvi, si s'apliquen polítiques d'ajuda a les famílies integrades a la societat benicarlanda, es potencia el comerç local, a les empreses, als emprenedors, es millora l'economia en general, s'augmenta la seguretat als nostres carrers, es lucha contra la delinqüència i es trauen els ocupes de les vivendes en 24 hores, com ja es farà pront en tota la comunitat valenciana. Si fan tot això, trobaran en Vox aquest aliat i aquest apoyo tan necessari perquè tot govern treballi en tranquil·litat. I ara, per acabar, només me queda reiterar la meva enhorabona a vostè i a l'equip de govern. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fornés. Senyora Aixer, vol fer ús de la paraula? El primer, donar-li la enhorabona, senyor Cerdà. Penso que ho farà molt bé, que en el panorama que ens ha quedat tan plural i tan divers serà un bon alcalde, perquè també penso que ho ha demostrat en tots els debats que han fet i en tota la precampanya i campanya. Ha sigut un rival net i s'ha pogut dialogar amb vostè. Encara que tinguéssim molts punts diferents, sé que farem per trobar-nos en els que tinguéssim propers. Bueno, començo en el discurs que m'he preparat, que això ha sortit a soles. Felicitats, senyor alcalde, a vostè i a totes les regidores i a tots els regidors que avui comencem este camí junts, perquè bé, el comencem junts. Nova etapa en la que esperem que siga recordada per tots els benicarlandos i benicarlandes com 4 anys on el diàleg, la coherència, el consens, la transversalitat, el respecte i l'escolta a la ciutadania siguen els protagonistes. Estem davant d'un govern molt plural i molt divers i enfoquem això com una oportunitat de fer altres polítiques. Polítiques en les que ens poguéssim escoltar, però escoltéssim sobretot a la ciutadania.
Polítiques de confiança i d'escolta activa, però sobretot polítiques de resiliència. Tenim l'oportunitat, estos 4 anys, de veure qui realment ve a treballar per Benicarló i qui ve a fer polítiques que no sumen. I estic convençuda que ho veurem. Tenim l'oportunitat que la ciutadania recupere la confiança en els seus representants polítics. Som tots els seus representants polítics, siguéssim del color que siguéssim. I pensem que des de Compromís, aquesta és la nostra gran responsabilitat. Estos dies hem parlat de molts percentatges entorn als resultats electorals i nosaltres no ens volem oblidar del 36% de persones benicarlandes que no van anar a votar. Pensem que hem de treballar fermament aquests 4 anys per a que tornin a confiar en tots nosaltres, per a que tornin a confiar que la gent que estem ací representant a l'Ajuntament fessin bon ús dels diners públics i fessin bon ús de, bueno, o treballéssim en el que realment fa falta a Benicarló. Això no ho tinc així anotat, però vaig a demanar-li una cosa menudeta al senyor Juan Macerdà, que li ho he dit a tots els debats, i a mi em pareix molt important, encara que sigui una tonteria. Per favor, el lavabo de la plaça Constitució, faiga per obrir-lo, perquè hi ha molta gent major que sap que durant tota la campanya i precampanya l'ha reclamat perquè, ja ho sap, volen orinar i moltes voltes no arriben a casa. Així que, per favor, pareix una tonteria, però per a mi no ho és, així que li agrairia que treballara. És xocoteta, així que no... Bueno, per la nostra part voldríem agrair a tot el nostre equip de treball pel seu suport, ensenyament i pel magnífic treball que estan fent des del nostre col·lectiu. Durant tota la precampanya i campanya hem dit el mateix. Venim carregats d'escolta activa cap a la ciutadania i de voluntat política per a treballar per al nostre poble. No venim a governar per a governar, venim per a canviar i per millorar la vida dels nostres veïns, perquè per a nosaltres el que està en joc aquí és just això, la qualitat de vida dels nostres veïns, no els nostres egos ni les nostres soberbies. I esperem poder aconseguir-ho des del consens i el diàleg de tots els que estem ací assentats. Jo confio en vostès, a nivell personal els conec, a nivell polític tenim discrepàncies, però penso que realment si estem tots ací és perquè volem el millor per a Benicarló, així que penso que podrem... Jo estic convençuda que ho farem. Bé, no ens oblidem mai de per què estem aquí i a què hem vingut. A treballar per la ciutadania. Realment són els ciutadans els nostres jefes, no ens oblidem mai d'això. Des de Compromís i estos 3 regidors que teniu al davant, volem que vos quede ben clar a tots que hem vingut a construir i que no farem... En aquest cas, des de l'oposició, no farem la punyeta, però també sabeu que si hi ha alguna cosa que no ens agrada, vos ho direm i vos insistirem. Farem una oposició constructiva i positiva perquè el nostre poble pugui créixer i treballarem. Treballarem per la inclusió, l'igualtat, la diversitat, la sostenibilitat, la transparència, el benestar de les persones, la salut mental... l'educació, la nostra identitat com a poble i els nostres motors econòmics, entre altres coses, per a que no es perguin i per a que es facin més fort. Treballarem de valent i amb fermesa per els drets i les llibertats de la nostra ciutadania i no donarem en aquest punt cap pas enrere. I ja per finalitzar, m'agradaria moltíssim agrair-li a Marta Escudero i a Josep Lluís Segura, que ens han estat representant a Compromís durant 4 anys i Marta 2 legislatures, agrair-les doncs, tota la feina que han fet. És de veres que ens deixen el llistó molt alt i això també fa prouta temoreta, no ho anem a negar, però sí que és de veres que si ells no haguem fet el treball que han fet, nosaltres no estaríem avui al lloc que estem, perquè estem convençuts de que la nostra pujada de vots també es deu al treball que ells han fet. I per acabar ja del tot, sí que m'agradaria donar les gràcies a les 1.366 persones que ens van votar i ens han permès tindre 3 representants. Treballarem de valent per a que el 2027 continuem pensant que el seu vot ha sigut útil i estiguessin orgullosos del treball que volem fer des d'aquí. Moltes gràcies a tots i no res, esperem que siga una legislatura en la que poguessin treballar tots.
Moltes gràcies, senyora Isern. Prenc nota. Prenc nota. Ja havíem parlat moltes vegades, però bueno. Molt bé. Que quede constància pública. Senyor Solí, vol prendre la paraula? Moltes gràcies. En primer lloc, moltes felicitats, senyor... Juan Manuel Cerdà, pel títol d'alcalde que acaba d'obtindre en aquests moments. També vull felicitar a tot el seu equip de govern, als 6 concejals que té el senyor Juan Manuel Cerdà Tena, i també vull felicitar els resto, fins als 21, que estan aquí avui. A tots, els 21, els desitjo molt de sort. Jo penso que tots la necessitarem, potser especialment l'equip de govern, però tots necessitarem aquesta sort durant aquests propers 4 anys. Jo tenia preparat un discurs, però no vaig a fer-lo. Vaig a ser molt més curt, vaig a dir només 4 idees que crec que són fonamentals. Nosaltres, des del dia d'avui, ens obrim a col·laborar, en l'equip de govern, en allò que faci falta. Punt primer. Evidentment, estem a l'oposició. I com a oposició, anem a fer una oposició leal, una oposició honesta, una oposició de control, que per això està l'oposició. L'oposició ha de controlar l'equip de govern. Anem a fer-ho també. I jo crec que... I també anem a fer una oposició en la qual aportarem idees. Nosaltres durant la campanya vam dir que teníem un gran programa. Bé, doncs tot això que tenim en el gran programa i més coses que poden sorgir, perquè allí, evidentment, allò no agota tot el que se pot fer en Benicarló, nosaltres anem a aportar totes aquestes idees, vostès les agafaran o no. Vostès tenen el mando i vostès faran el que creguin convenient. Nosaltres, dins de Benicarló, estem molt il·lusionats en aquest moment, en aquesta funció que ens ha donat les eleccions municipals, que és la funció de l'oposició. Moltes vegades això, des d'un punt de vista polític, evidentment està l'oposició, a la gent no agrada, en principi. Però bé, això una vegada s'assumeix, jo penso que s'ha d'agafar en il·lusió. Nosaltres ja hem passat uns dies des que es van acabar les eleccions i aquesta il·lusió la tenim per fer aquesta oposició leal i honesta, i perquè ajudéssim, de la manera que poguéssim també, a millorar Benicarló, que és el que ens interessa a tots. Nosaltres volem portar aquesta oposició correcta, bona, vaig al terme que vol dir bo, per dos motius fonamentals. Per un motiu, primer motiu, perquè volem que les 1.883 persones que ens van votar se sentin orgullosos del vot que han fet. Evidentment que no creguin o pensen que el vot ha estat perdut i no ha estat utilitzat correctament. Nosaltres anem a intentar que aquestes 1.883 persones se sentin orgulloses d'aquest vot. Però en segona cosa, tan fonamental com l'anterior, és que el que volem des de l'oposició és aconseguir que tots els benicarlandos tinguin una millor vida en aquest poble. Acabo aquí. Benicarló, tot bé Benicarló, el que volem i desitgem al senyor alcalde, a l'equip de govern, a tots els regidors del govern i igualment a tots els regidors que estan aquí avui, que han pres el càrrec, els desitgem que tinguin tots molta sort i els cridem a treballar tots junts per engrandir Benicarló. I vaig a dir-ho en termes taurins, això l'últim, perquè pareix que anem a tindre un vicepresident de la Generalitat torero. Jo li dic al senyor Juan Macerdà, als regidors i a tots els altres regidors, sort i al bou, suerte i al toro. Gràcies. Sí, moltes gràcies, senyor Solí, moltes gràcies. Senyor Anyó.
Gràcies, senyor alcalde. Bon dia a tots i totes, amics i familiars. En primer lloc, voldria felicitar a Juanma Cerdà en el nou nomenament, en el nom meu i del grup municipal socialista pel seu nomenament com a alcalde, també als regidors i regidores d'aquesta sala, que serem durant els pròxims 4 anys els representants de tota la ciutadania de Benicarló, ja que així ho van decidir a les urnes el passat 28 de maig. Una corporació municipal formada per 9 dones i 12 homes disposats a dur a terme la responsabilitat des del lloc que el poble ens ha atorgat, la gestió i la fiscalització d'un ajuntament. Voldria en primer lloc donar les gràcies a les 2.720 persones que van dipositar la confiança en el Partit Socialista. El meu equip i jo estem agraïts amb aquest suport, sent la segona força política més votada. El reconeixement al treball que s'ha fet a la llista que vaig conformar i al projecte realista de futur que vam presentar. En tercer lloc, voldria agrair a tota la corporació anterior presidida per la senyora Charo Miralles, a la que aquí està present, per tindre l'honor d'encapçalar una corporació amb talent dialogant i saber estar en tot moment, però sobretot als companys que han format part de l'equip de govern amb el seu treball, amb esforç constant i lleialtat, han representat Benicarló de la millor manera possible. També voldria agrair a tots els treballadors de la casa la seva capacitat de treball, que fins i tot en moments difícils, com gestionar una pandèmia, s'ha treballat de valent i portar endavant tots els serveis per a que els nostres ciutadans no tinguin ninguna merma. Ells són el motor que mou l'engranatge d'aquesta gran maquinària, imprescindible per a prestar un bon servei públic en favor d'un benestar per a la ciutadania. I per últim, i no menys important, gràcies i disculpes a la ciutadania per entendre que de vegades no es pot arribar a tot i que hem fet tot el possible per a satisfer les necessitats de tots i totes, homes i dones de la nostra ciutat que han votat i han decidit el futur per al seu poble. El Partit Socialista és un partit amb vocació de govern, amb una estructura potent a les esquenes, per a dur a terme qualsevol política local des del govern municipal i facilitar tota la gestió des de les diferents administracions, la provincial, autonòmica o estatal. D'aquesta manera, volem i desitgem que siga igual amb el nou govern. Senyor alcalde, volem que l'escolten a les diferents administracions i que vinguin molts de projectes a la nostra ciutat. Nosaltres, aquesta vegada des de l'oposició, vigilarem i fiscalitzarem aquest treball. Estem preparats per a fer aquesta feina. Tenim l'experiència suficient de govern per a fer una posició responsable i coherent a l'equip que a partir d'avui estarà al front de l'Ajuntament de Benicarló. Som conscients i no estem satisfets dels resultats obtinguts, no ho he de negar. A pesar d'això, som la segona força més votada. Hem intentat una alternativa àmplia al Partit Popular amb partits diferents, però aquesta legislatura va d'això, d'acordar des de les diferències. Volia, amb el suport d'altres forces, un govern fort, ampli, transversal i de consens, on 12 dels regidors foren 8 d'esquerres i 4 independents, però que entre tots representem el 60% dels vots o de la representació popular. Segur que vostès faran tot el que puguen per a no paralitzar projectes tan importants per a Benicarló com els 40 milions del Pla Edificant ja encetats. Ha de ser una legislatura per a l'educació a Benicarló i el traspàs de les residències de la Generalitat, com es va fer amb el Conservatori de Música. Li deixem l'atur de manera molt diferent com el vam rebre nosaltres. Vam heretar un atur del 19% i li deixem en un 10%. Feina tenim mentre n'hi hagi un parat o una parada a la nostra ciutat. Hem deixat preparades moltes licitacions dels fons europeus EDUCI o Next Generation, molts de projectes com la consolidació de la Costa Nord i unes inversions que vindran a Benicarló de la mà de la Generalitat si no passa res estrany amb el nou Consell. Benicarló ha encetat la transformació, convertir-lo en una ciutat més amable, més sostenible i més per a les persones, apostant pel turisme, la cultura, les festes, el comerç, la promoció econòmica, les tradicions, les falles, la gastronomia, la pesca i l'agricultura, apostant en esports i joventut, medi ambient, i s'ha dut a terme unes polítiques socials sense precedents. També s'han creat plans de treball que marquen les línies a seguir en les diferents àrees. Volem un govern que continuï amb aquesta transformació,
Volem un govern que mire cap al futur i modernitze amb decisions valentes la nostra ciutat. Volem un govern sòlid que defensa els interessos de tots els benicarlandos i benicarlandes. A partir d'avui, el nostre treball no serà d'altre que vigilar la seva gestió, però també donar suport a tot allò que millori la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Sort i encerts al nou equip de govern. Comptaran en el PSPB per a moltes coses, perquè hem estat tres vegades en aquest lloc que vostè ocupa i sabem el que és governar. És decidir, errar i encertar. No tots poden herir el mateix. No tots saben el que és tindre la responsabilitat de govern a l'alcaldia. Però cuidado, senyor alcalde, no caigui vostè en la tentació de retrocedir en el passat amb el suport de certs moviments que venen a desestabilitzar la política i fer-la populista en missatges d'odi i opressió cap a les persones. Desitjar-los els millors dels encerts, que seran els de tots, i molta força per tirar cap endavant el nostre municipi. Moltes gràcies. Senyor Llenor, moltíssimes gràcies per la seva intervenció. Gràcies a tots per les intervencions. Evidentment, comparteixo quasi tot el que ha dit. Comparteixo i, de fet, ara comentaré un poquet. No entrem, d'acord? Quasi tot. Com la majoria, és que m'han xafat quasi tot el meu discurs. És que me l'han xafat tots. Hem parlat tant que aquestes últimes setmanes que és que tenim tots el mateix xip. En primer lloc, moltes gràcies, alcaldessa Txaro Miralles, per estar així en aquest acte tan important per a la nostra ciutat. Sé que no sempre ha sigut així, entonces és d'agrair que vostè estigui avui. Donant les circumstàncies d'aquesta elecció, que aquesta última hora no estava ben clar què anava a passar, no hem tingut l'ocasió de reunir-nos per parlar d'aixòs temes importants que es troben en procés, però sé de la seva disponibilitat per a trobar-nos els pròxims dies i, evidentment, tirar-lo tot per avant. No hi ha que... No ve el lobo així a carregar-se, no, anem a... Entonces mos veurem i treballarem i li ho agraeixo moltíssim. Sé que ha passat una legislatura molt complicada, però avui, després de 8 anys com a alcaldessa de Benicarló, tanca un període imborrable de la seva vida i ho fa la màxima dignitat. Moltíssimes gràcies per la seva dedicació a Benicarló. I moltes gràcies també a la Corporació Salient. Així repeteixen alguns, veig alguns per ahir per la sala. Moltíssimes gràcies també pel vostre treball i la vostra dedicació al nostre poble. L'activitat política no sempre està ben vista i no sempre està valorada com se mereix. Per això és d'agrair que persones valentes donen un pas endavant sempre per a treballar pel seu poble. Persones valentes com aquestes 21 que estem així, regidores i regidors que avui prenen possessió i que han donat aquest pas endavant per treballar pel nostre poble. Recordeu, com ja s'ha dit diverses vegades, que som els representants de la nostra ciutat, els que la ciutadania ha elegit per a formar aquest consistori. I tots, els 21, som importants i necessaris. Actuem en responsabilitat, en honestitat, i pensem sempre en totes aquestes persones que ens han posat així. La nostra ciutadania ens ha enviat un missatge molt clar en aquesta distribució que tenim, i és que hem de parlar molt i hem d'acordar moltes coses i posar-nos d'acord. De fet, és una reivindicació que ja portàvem molts i la posàvem damunt de la taula inclús abans que la gent votara. Jo crec que estem davant d'una ocasió única per posar-nos a treballar en polítiques que hagin de passar pel diàleg i demostrar a la nostra ciutadania que som capaços de fer-ho. La clau està en que Benicarló ha de ser el primer, per davant de colors i per davant de sigles, sense renunciar a ells, però sempre Benicarló el primer. I és per això que les nostres propostes
de treballar junts per Benicarló estaran sempre damunt de la taula. Sempre. Les que hem anat parlant durant aquests dies continuaran estant sempre damunt de la taula i la meva porta sempre estarà oberta per tots, pel bé de Benicarló i pel bé de solucionar els problemes dels nostres veïns. Per la meva part, considereu-me un mes de tots vosaltres. Com us he dit antes, tots junts conformem el consistori de Benicarló, de tots els benicarlandos. I jo també seré l'alcalde de tots, sense distinció, en vocació de servei públic, i compliré el meu compromís d'escoltar les persones i d'ajudar-los a buscar la millor de les solucions als seus problemes. No vull acabar sense agrair la presència de totes les persones que ens acompanyeu així, dels mitjans de comunicació i de les persones que no han pogut accedir per la limitació d'espai que tenim. I donar infinites gràcies a les nostres famílies, perquè tots sabem el que patiu i vosaltres sabeu el necessari que sou per a nosaltres. Gràcies a les famílies. I per acabar, companyes i companys de corporació, enhorabona a tots i a totes. Ànim, força i il·lusió. Tenim molta feina per davant. Visca Benicarló. I com que ja no hi ha més temes que tractar, s'alça la sessió. Moltes gràcies.